Bon dia, així estem amb Manuel Sivera en una perspectiva de fons fantàstica, eh? Això no és mentida, no és un croma, no és un pòster. De la Torre de Aquiles. De la torre i la ermita la tenim ahí. I estem perquè Manuel ha escrit un article en el últim número, el 58. Què ens trobarem en este article teu, que obri el número 58 de la revista Arse? És un article pretensiós, no sé si tot el món arribarà a entendre'l. Jo he intentat dosificar-lo per a que els apartats no siguin excessivament llargs, i el que intente és obrir tota una línia nova que està nova en el sentit de que per primera volta es publica, com és el fet de que jo demostre que Arse no és la ciutat de Sagunt. Arse era una confederació de polis i demostre que eixa paraula, això significa lògicament ciutadella, eixa paraula és d'origen grec, i eixa i una altra que la gent confon, que és ars. No és el mateix ars que arse. Venen de la mateixa paraula, del déu grec Ares, que és el déu de la guerra, però no volen dir el mateix. Arse és un substantiu que denomina a una estructura poblacional i política i militar molt més ampla que la ciutat. De fet, ahir demostra que els primers quers, els primers magistrats que encunyaren moneda no eren pròpiament de Sagunt, eren de Llíria. De Deta, no? De Llíria. Espere que pronte la gent entenga que efectivament Arse era una federació de polis i que el Ares vol dir militars. Manuel és partidari de l'iberisme relacionat o de la mateixa arrel que l'euskera, no, Manuel? Sí, l'euskera és... Tu t'estàs buscant uns disgustos en altres acadèmics molt gran, eh? Que jo en cada paraula dic, si és un verb, dic en quin verb base se correspon, o quin substantiu, o quin adjectiu, i la gent mateixa, si me segueix, podrà veure i comprovar que efectivament un percentatge elevadíssim de paraules, però elevadíssimes, són basques. Que el basc deriva de l'Iber. El que faig és reproduir-ho primer, després jo tinc 3 passos en el procés d'estudi. La transliteració a lletres llatines, que és simplement la reproducció, però ja en signes que tu pots llegir perfectament. Després està la transliteració B, que és ja escrit seguint les normatives actuals d'escriptura. I després n'hi ha un procés d'anàlisi. El procés d'anàlisi és buscar les paraules. I és on tu trobes que la majoria té un referent en l'euskera, en el basc. Manuel, directament a la jugular dels saguntins. Per què un saguntí, o com jo, que sóc de pàtria de l'ànima saguntina, per què hauria de llegir aquest article? Home, en principi, per a que se n'adoni que la importància de Sagunt en aquest moment històric, que estem parlant del segle VI al segle II després de Crist, del segle VI abans al segle II després, a Sagunt se va escriure... Quasi res, Estem parlant de segles... No estem parlant de 10 anys, estem parlant d'una etapa importantíssima, una civilització. Però no està valorat tal i com jo crec que s'hauria de valorar. Així com el passat romà, tots els de llatí portem a l'alumnat, els ludis saguntin i tal, la riquesa que té la Saiganza, Arse, en tot el programa iconogràfic d'escriptura, religiós, de muralles, de tot, jo no crec que estiga valorat al nivell que es mereix. Tu què penses, Manuel, que has viscut així, de 8 generacions saguntines? Jo crec exactament el mateix que tu, que no està gens valorat. És més, encara n'hi ha gent que està dient que l'estructura del castell és musulmana. L'estructura del castell és ibèrica. Ostres, i les places són ibèriques. I hi ha professors de la universitat, i no dic noms, que diuen que a la plaça d'Almenara, per exemple, no hi ha restes ibèric. I resulta que allí tens... Una cisterna ahí... 2 o 3. I n'hi ha una que tu pots visible en superfície, I tu n'hi ha una ibèrica que està en els sostres i tot, i en el brocal, originals, i pots entrar a peu. O sigui, vull dir, és que, clar, n'hi ha gent que parla i no sap el que diu.
Molts. Bueno, Manuel, doncs moltíssimes gràcies per aquesta lliçó viva d'història. Si vols dir alguna cosa per acabar sobre l'article d'Arce. No res, espero que els agradi i si tenen algun dubte pues que m'ho pregunten i que parlen. La gent té que parlar, en favor o en contra. Jo estic d'acord, però entrellat. Lo que no fer mai és obviar les coses ni criticar-les per criticar. O disparar-les sense arguments. Bueno, i la cosa emocional per acabar, saguntins i gent que ens sentim de Sagunt i de les Rodalies i de València, de la Comunitat Valenciana i d'Ibèria, que la península ibèrica es diu així per Ibèria. Per favor, tenim un passat grandiós, vull dir, grandiós, que tots som del València i el Levante Club de Futbol, però tenim un passat ibèr de primer ordre i primer nivell. Hem de cuidar-lo, mimar-lo i recolzar tots aquells estudis i publicacions diguem que posen un poquet de llum en el món d'Ibèria i Saiganza. Bueno, Manuel, moltíssimes gràcies. A vosaltres.